La comunitat Amish de Microsoft del Berguedà estrena compte a Twitter. Amb aquesta acció el que pretenen és acostar els seus ideals i els seus pensaments a través de la xarxa social. El compte @AmishMB informarà de tot allò referent a la cultura Amish, com el compliment de l'Ordung, un conjunt estricte de regles i tradicions que els condueix a un estil de vida senzill, a una vestimenta modesta i tradicional, i a una gran resistència a adoptar comoditats modernes com vehicles, televisors, telèfons o electricitat. Sí, bé, la veritat és que són una gent molt enrotllada i molt de pressa ens vam entendre, no? Van decidir comptar amb la nostra empresa de comunicació per portar tot el tema del Twitter i de totes les xarxes socials i comunicació, i la veritat és que ens hi entenem molt bé i per tant doncs, la feina és molt agraïda, són una gent molt maca. Mira, veus, per cert, ara acaba d'arribar un tuit dient aquesta nit no m'afaitaré. Són molt graciosos, ara el retuitejo, no? Sí, sí. La comunitat Amish de Microsoft del Berguedà desitja que el pas que ells han donat serveixi d'exemple perquè altres comunitats Amish d'altres comarques o països emprenguin el mateix camí, establint d'aquesta manera una àmplia xarxa social d'Amish a Twitter, Facebook o fins i tot LinkedIn.